Després d'una llarga lluita contra la síndrome de Rett, una greu malaltia neurològica que afecta una de cada 10.000 nenes, l'escriptora i periodista Elisabet Pedrosa va perdre la seva filla Gina ara fa un any. El seu testimoni l'ha plasmat a Seguirem vivint, un llibre emotiu i sincer que es converteix en una lliçó de vida i que ahir al vespre es va presentar a la Biblioteca Josep Soler Vidal. Val a dir també que els drets d'autor de la venda del llibre aniran destinats a l'equip de cures pal·liatives pediàtriques de l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona, que va cuidar de la Gina durant els seus últims 9 mesos de vida. La intenció era explicar com ens van ajudar a que la Gina tingués la millor mort i a casa, i la necessitat de recollir recursos perquè realment pugui ser un dret el que la Gina va tenir, no? El privilegi de tenir aquesta mort acompanyada, no? Llavors, aquest llibre és un exercici per explicar, per deixar testimoni d'aquest procés, no? I també per reflexionar sobre la mort, no? Sobre una mort des d'una visió potser més lluminosa, no? Entendre la mort no tant com un fracàs de la medicina, sinó com una celebració d'alguna manera de la vida que has compartit amb aquella persona que estimes, no? I reivindicar també el fet de poder parlar de la gent que és morta i de fer-ho des de l'alegria, des de la satisfacció del que has compartit amb aquella persona, no des de la por, no? Ahir no era la primera vegada que l'Elisabet visitava Gavà. Ja hi havia estat moltes vegades amb la Gina, sobretot a Gavamar, on assegura que gaudien moltíssim. Amb la Gina veníem bastant sovint a Gavamar i era un mar que jo sempre provava la Gina al mar i ella era tremendament feliç al mar, no? I no sé per què sempre veníem aquí, però sempre veníem aquí. I de fet l'últim any que era una tardor càlida, l'últim bany se'l va fer aquí a Gavamar, no? I recordo una experiència que després hi torno amb els nens i és com reviure la Gina, no? I m'apropo al mar i em recordo que la Gina amb el soroll del mar sempre reia, no? I és alguna cosa bonica, no? Recordar la Gina en aquest entorn, no? De Gavà. Seguirem vivint d'Elisabet Pedrosa pertany a l'editorial Ara Llibres i ja es pot adquirir tant en format paper com digital.